A continuació, per la defensa de l'esmena a la totalitat presentada pel seu grup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats. Bé, senyor Andreu Mascullell, malauradament estem vivint en aquesta sessió una nova mostra de provincialisme. De provincialisme perquè vostès, quan van a Madrid, allà es van oposar a votar la Constitució espanyola, la reforma de la Constitució espanyola, van dir no la votem, no estem d'acord amb aquesta reforma que està promovent el Partit Popular i el Partit Socialista que limita el dèficit pressupostari. I ara vostès venen aquí a ser els primers de la classe, a ser dòcils, a ser obedients i a aprovar una llei de limitació total de dèficit pressupostari quan els hi ha ordenat el Ministeri d'Economia i Finances. És a dir, tot de cara a la galeria. Vostès van allà, fan el teatre, diuen que no pensen votar aquesta reforma de la Constitució espanyola i després vinga a córrer cuita a ser els primers de la classe. Si aquesta llei té com a objectiu recuperar la confiança i la credibilitat dels mercats internacionals, el pitjor que podien fer vostès és presentar aquesta llei. Perquè sap què vol dir que presentin aquesta llei? Que la seva paraula no se la creu ningú. Que la seva paraula no serveix per res. Que vostès reconeixen que no tenen cap credibilitat en els mercats internacionals i per tant han de venir a presentar una llei a veure si d'aquesta manera aconsegueixen que algú se'ls cregui una miqueta més. Però això no canviarà la seva manca absoluta de credibilitat en els mercats internacionals, com ho demostren les qualificacions de rating de les agències, que situen a Catalunya en el pitjor rating d'entre les comunitats autònomes de l'Estat espanyol. Si vostès incompleixen la llei que els diu que han de presentar els pressupostos de la Generalitat al mes d'octubre i se'n vanten i diuen no passa res, la llei ens obliga a presentar els pressupostos del mes d'octubre i no els presentarem i no pensem complir aquesta llei i no pensem fer res per complir aquesta llei, com vostès ara volen que algú es cregui que aquesta llei sí que la compliran? Que ara sí que, amb aquesta sí, que l'any 2018 nosaltres posarem el dèficit públic al 0,14% del producte interior brut. La veritat és que estem fent el ridícul davant de la comunitat internacional. Incomplint les lleis que ja estan aprovades i ara presentant-ne una perquè ens creguin. Perquè com que no es creu en la nostra paraula, presentem una llei a veure si algú d'aquesta manera cola. A més, el dictat del Ministeri d'Economia i Finances. Sap com es recupera la credibilitat i la confiança als mercats internacionals? Tenim poder sobre els ingressos. Podem-li dir a la comunitat internacional, escolteu, tinc poder per generar ingressos i, per tant, per poder pagar la despesa financera. Però és que a vostè resulta que després no els hi paguen el fons de competitivitat. No els hi paguen el que encara es deu de la inversió en infraestructures de l'any 2008 de la disposició addicional tercera, més de 700 milions d'euros. Vostès no els hi avalen l'emissió de bons, l'Estat espanyol no els hi avala l'emissió de bons que estan en aquests moments col·locant a particulars. Vostès en aquests moments no tenen cap garantia, no poden donar cap garantia de que aquells ingressos que vostès preveuen que tindran els aconsegueixin. Aquest és el principal problema de credibilitat. Si tot el dia van plorant, dient, no em paguen la inversió en infraestructures, no em paguen el fons de competitivitat, no em paguen l'emissió de bons públics que estic fent, no me l'avalen. I per tant, anem a la intempèrie amb aquesta emissió de bons públics de la ciutadania. Com volen que algú se'n refiï de que paguin vostès després els compromisos que tenen a l'hora de pagar la despesa financera, el deute financer en els mercats internacionals? La confiança i la credibilitat s'aconsegueix amb una política econòmica que promogui el creixement econòmic, que promogui els ingressos fiscals, que permeti complir amb els objectius de dèficit. Si vostè limita el dèficit públic a pràcticament el 0%, el que vostè també està limitant és la inversió de despesa pública, la inversió en l'economia, i per tant afavorir el creixement econòmic. Si vostè limita de forma tan brutal el dèficit públic, el que provocarà és recessió econòmica, el que provocarà és que hi hagi menys ingressos fiscals l'any que ve, el que provocarà és que vostè hagi de fer retallades més fortes, que encara pugui injectar menys diners a l'economia i per tant que encara tinguem un creixement negatiu del producte interior brut. I això és el que ha portat a la situació de Grècia. El que ha portat en bona part a la situació de Grècia és que la recessió ha sigut tan forta, atès que s'injectava tan poc diner a l'economia, i el que s'injectava malament perquè no anava a l'economia productiva, que han entrat en un cercle viciós impossible de sortir-se'n. Vostè, en limitar el dèficit públic, no significa que aconseguim un creixement econòmic, perquè si no injectem recursos a l'economia productiva no aconseguirem
aquest creixement econòmic. I el que és ja realment escandalós és que si a Maastricht, el tractat de Maastricht es parlava de fins a un 3% del producte interior brut de dèficit públic, vostès el limiten al 0,14. Jo estic d'acord en que no es pot estirar més el braç que la màniga, però tampoc estic d'acord en que es limiti absolutament a zero. Ha d'haver-hi un marge per a la política econòmica entre el 0,14% i el 3% de Maastricht, que són els criteris de la Unió Europea, hi ha una diferència molt substancial. I l'altra banda, aquest article que vostès diuen, el primer que hem de fer és pagar la càrrega financera, abans que qualsevol altra despesa. És a dir, abans que injectar diners a l'economia productiva, a fer infraestructures, a recerca i desenvolupament, hem d'estar sota els dictats i sota les ordres dels mercats internacionals. Sap què aconsegueix aprovant aquest article? Que vostè ja no té cap capacitat negociadora amb els mercats internacionals. Cap. Si vostè vol renegociar el deute, si vostè vol que els venciments es puguin postergar en el temps, si vostè vol rebaixar el tipus d'interès, si vostè vol fer qualsevol cosa, si vostè vol tenir capacitat negociadora, aquí se l'està carregant, perquè si els mercats internacionals ja saben que el que primer que farà vostè, abans que qualsevol altra despesa, sanitat, educació, recerca, desenvolupament, infraestructures, és pagar-los amb ells, vostè no té en aquests moments cap capacitat negociadora per poder aconseguir el que estan aconseguint Islàndia, el que està aconseguint Bèlgica, el que estan aconseguint molts països de la Unió Europea, que és renegociar venciments de deute amb els mercats internacionals. El resum, el de sempre. Vostès molt forts amb els febles, molt forts amb els febles, tancant CAPs, tancant plantes hospitalàries, retallant la sanitat, retallant l'educació, i molt dèbils i molt febles amb els forts, abaixant el cap, acceptant la subordinació política i mantenint Catalunya en l'espoli, en la dependència política i en l'empobriment, a cada vegada amb més aturats, ja superen els 700.000. Gràcies, senyor president, senyors i senyores diputats.